explica'm un conte. El pelut, d'Ariane Faber. L'altre dia es va presentar a la meva habitació un ésser pelut, negre, negríssim. Es va posar de puntetes i va rugir. I tu ets un monstre, li vaig dir, tot rient. Mira, per rugir s'ha de fer així. Vaig fer jo. A veure com rugiu vosaltres. Mira, comptaré fins a 3, a veure si sabeu rugir. A la 1, a les 2 i a les 3. Ui, però m'he quedat impressionada, impactada, com es va quedar el pelut quan em va sentir rugir a mi. I des d'aquell moment ens hem fet molt amics. Anem tot el dia junts i ens expliquem històries, ens fem pessigolles, juguem a fet i amagar. Som molt amics. Però ara, amb el temps, per molt que rugeixi així com acabeu de fer vosaltres, a veure com ho heu fet. Mare meva, quins rugits. Per molt que li ensenyi la llengua així. A veure quines llengües. Quines llenguotes! Déu meu, però quines llengües! Per molt que li faci carotes i ganyotes de tota mena, així. A veure quines ganyotes feu vosaltres. Que lletja! Horrendo! Sembleu un monstre! Ai, quin horror! Bé, per molt que li faci carotes així de lletjotes com aquestes que estic veient ara, el pelut es posa a riure. L'altre dia estàvem asseguts així, esquena contra esquena, i el pelut em va dir: escolta, tu, per què la primera vegada que em vas veure no et vaig semblar un monstre terrorífic? Jo me'l vaig mirar de reüll i li vaig dir: ai, pelut, és que em va semblar un pollet disfressat. I com t'ha contat, aquest conte s'ha acabat.